Els 86 equips d'atenció primària I salut pública que integren la xarxa UPA, actuant units per la salut, han celebrat a Cardedeu la seva desena jornada. A UPA proposa el model comunitari en l'atenció primària de Catalunya. El seu objectiu es concentra en la prevenció mitjançant la promoció de la salut. Des del seu punt de vista, el sistema sanitari ha de tenir més en compte les condicions de vida de les persones I permetre la participació dels ciutadans. En aquest sentit, consideren que el sistema de salut no pot afrontar el conjunt de problemes que actualment se li planteja. La seva proposta suposa també canviar la perspectiva de problemàtiques com les generades per les llistes d'espera. El nostre sistema sanitari, tal com funciona avui en dia, de vegades és un gran fabricant de malalts I un gran fabricant de cronicitat. I nosaltres apostem per un sistema més basat amb la creació d'entorns saludables, amb fabricar salut I no tant amb fabricar malaltia I treballar només enfocats cap a això. Així, des del model de salut comunitària, plantegen el problema de les llistes d'espera a través de per què s'han generat. A més, davant la possibilitat d'un model comunitari de salut, consideren que la resposta a les llistes d'espera hauria de formular-se a través de l'equitat, és a dir, a cadascú segons les seves necessitats. Conjuntament amb altres sectors de l'administració, bàsicament amb l'administració local, que és...